Bon dia, em dic Josep Pallà, Pepe Pallà, i us faré la sessió del webinar de Turnitin. Us explicaré una mica com funciona Turnitin a trets molt bàsics, és a dir, les opcions principals. Si teniu qualsevol dubte, podeu aixecar la mà amb la icona que teniu a baix del Collaborate o bé escriure directament en el chat. I si és un dubte bàsic, el resoldrem, intentarem resoldre'l a l'instant. Si és una cosa més complicada, podem deixar-la per més tard o per un altre dia, si hem d'investigar alguna cosa. Molt bé. Avui parlarem, sobretot, d'una part del Turnitin, que és l'informe de similitud. És a dir, la part del Turnitin que mostra les coincidències dels treballs dels estudiants amb les fonts amb què compara Turnitin. Aquí a la UPF fem servir la integració de Turnitin a Moodle. És a dir, no treballem directament amb el programa, sinó que el tenim integrat dins de l'aula global, dins de Moodle. Després us explicaré les dues maneres que hi ha d'utilitzar-lo dins de Moodle. Per a què serveix Turnitin? Principalment per detectar fragments de text copiats de fonts digitals diverses. Fonts d'internet, revistes, diaris, publicacions institucionals, treballs d'estudiants, etc. El que fa és mostrar la similitud o coincidència exacta amb les fonts que detecta. No et diu si està plagiat el treball. T'ajuda a detectar potencials fonts de plagi. Sempre és l'avaluador, el docent, el que ha de decidir si aquell treball està plagiat o no. Què fa Turnitin? Compara els treballs dels estudiants amb els documents que té a la seva base de dades. La base de dades de Turnitin creix diàriament i és descomunal, és molt gran. Què no pot detectar? No pot detectar, per exemple, traduccions de textos. És a dir, si un alumne, un estudiant agafa un text, el copia i el tradueix, Turnitin, evidentment, no pot detectar-ho. O tampoc pot detectar treballs d'altres estudiants que no estiguin a la seva base de dades. També és més fàcil que detecti originals en anglès que en català o en castellà, per raons purament estadístiques, perquè té més materials en anglès a la seva base de dades. Això és el que fa. I anem a la part pràctica. Comencem per com crear una activitat a Turnitin, una tasca de Turnitin. Em sentiu bé, de moment? Sí? Vale, molt bé, gràcies, Marc. A veure, ara esteu veient l'aula del webinar i per crear una activitat Turnitin, el que fem, com fem amb qualsevol altra activitat a Moodle, és activar edició. I o bé venim aquí i li diem afegeix una activitat o un recurs. Baixem una mica i triem tasca de Turnitin i afegeix. O bé, si voleu fer-ho més ràpid, aquí a l'esquerra de la pantalla hi ha un accés directe per crear-la. Cliquem aquí. I llavors ens apareix, com a qualsevol altra tasca o activitat o recurs de Moodle, la pantalla de configuració, que té punts similars amb altres activitats i recursos de Moodle i punts específics que són de Turnitin. D'acord? Molt bé. Li posem un nom, com sempre, doncs li posem, per exemple, prova de Turnitin. Aquí el resum, si voleu, li expliqueu als estudiants què han de fer, quin treball han de lliurar. I llavors ja comencen els paràmetres específics. Tipus de tramesa. Els estudiants poden lliurar un fitxer, un arxiu, un Word, un text, un PDF, el que sigui, o directament una tramesa de text. Normalment està per defecte qualsevol tipus de tramesa, però la que s'utilitza més és la càrrega de fitxers. D'acord? O deixem en qualsevol tipus de tramesa. Nombre de parts. Per defecte, una.
perquè normalment lliuren un arxiu, però si pel que sigui, voleu que lliurin dos documents, dos treballs, podeu posar dos o tres o els que siguin. Ho deixem en una. Quan parlem del càrrega de fitxers, encara que aquí no ho diu, Turnitin accepta fitxers de text de diversos formats. Per exemple, Word, HTML, Adobe PostScript, fitxers TXT o RTF de text, PDFs o documents d'OpenOffice. Això vol dir que si un estudiant puja, per exemple, un arxiu comprimit en zip, no el llegirà, no el descomprimirà. Vale? Ara, si vol pujar un fitxer en zip, i aquí posem que sí, voleu permetre que es tramiti qualsevol tipus de fitxer, el podrà pujar. El que passa és que no el detectarà, no el llegirà. Això per defecte posem no. El límit de tamany de càrrega dels arxius és 40 megas, només. Perquè si no, Turnitin li costa generar l'informe de similitud. Aquest paràmetre mostra els informes d'originalitat dels estudiants, per defecte està posat en no. Això vol dir que ells no veuran normalment el que veieu vosaltres, l'informe de similitud. Podeu posar que sí, si voleu, perquè ells vegin, siguin conscients de què han copiat o què no. Però per defecte està posat en no. Les qualificacions es poden ajustar en percentatges o en número. Això està per defecte posat en número. I automàticament actualitza les puntuacions, que vol dir que passa les puntuacions, les notes que poseu en Turnitin, les passa al llibre de qualificacions de l'aula de Moodle. D'acord? Si creieu que això ho voldreu sempre així, podeu posar que estableixi aquests valors com a predeterminats. Però, en principi, jo crec que és millor deixar-ho així, sense predeterminar-los. Qualificació, igual que qualsevol altra tasca. Puntuació o escala. Per defecte posem puntuació i si voleu puntuar de l'1 al 100 ho deixeu com està i si no, si voleu de l'1 al 10, doncs poseu 10 o el que sigui. Categoria de qualificació, si teniu categories al llibre de qualificacions o la poseu, si no, ho deixeu com està. Molt bé. Ara ve una part molt important, que són les dates. Com que he triat que només han d'entregar han de lliurar un fitxer, la part 1, hem de configurar la data d'inici, és a dir, a partir de quin dia i quina hora poden començar els estudiants a lliurar els treballs, la data de venciment, quin dia tenen de límit, i hi ha un tercer paràmetre, que és la data de publicació, que és quan els estudiants veuran les notes, les qualificacions que els hi heu posat. I en aquest cas, aquesta tasca 1, com us deia abans, la puntuarem sobre 10. Vale? Aquí podeu tenir tres parts de la tasca puntuades sobre 100, però després faria la mitjana i puntuaria sobre 10. En aquest cas, com que només és una, ho deixem sobre 10. Molt bé. Recordeu, molt important, que una vegada que algun dels estudiants ja ha enviat i ja ha fet alguna tramesa, el tipus de qualificació no es pot canviar. Bé, un altre apartat de paràmetres de configuració són les opcions de l'informe d'originalitat. Aquest és l'apartat més important i específic de Turnitin. Aquí podeu dir si voleu que puguin enviar als estudiants treballs després de la data de venciment. En principi està posat que no, però si voleu podeu posar que sí. I aquest paràmetre és molt important també, la velocitat de la generació d'informes. Teniu tres opcions. Generar els informes de similitud immediatament, això vol dir que els estudiants no poden repetir les trameses. Això d'immediatament és relatiu, també depèn de l'extensió del treball. Un treball d'una pàgina el generarà molt ràpid, l'informe de similitud. Si és de 200 pàgines, no, triarà més. La segona opció és que generar els informes igualment, de forma immediata,
però que els estudiants poden fer una altra tramesa, és a dir, substituir la tramesa anterior per una de nova, tantes vegades com vulguin, fins a la data de venciment, és a dir, fins a aquesta data. I la tercera opció és que generi els informes al final, a la data de venciment. En aquest cas seria d'aquí una setmana. Ho deixem, per exemple, que puguin repetir les trameses. Bé, una altra part molt important. Què fa Turnitin amb els treballs que lliuren els estudiants? Hi ha tres opcions. Amb l'opció sense repositori, Turnitin no els emmagatzema, no els guarda. Amb l'opció repositori estàndard, Turnitin els emmagatzema a la seva base de dades i estan accessibles per tothom. Tothom que sigui client de Turnitin. No vol dir que estiguin accessibles la consulta, sinó que estan accessibles per comparar-los amb altres treballs que se li puguin presentar en el futur. És a dir, es queden a la base de dades de Turnitin. I una tercera opció, que és que dins de la base de dades de Turnitin hi hagi un repositori institucional de la institució que el té contractat, en aquest cas nosaltres. Això és opcional. És a dir, en aquest cas, seria un repositori dels treballs lliurats pels estudiants de la UPF. Lliurats pels estudiants de la UPF aplicant Turnitin, és a dir, no qualsevol treball de Moodle, evidentment. Ja sé que és una obvietat, però ho repeteixo perquè quedi clar. Perquè hi ha altres institucions on tots els treballs que es lliuren a Moodle automàticament van a parar a Turnitin. Aquí no. Llavors, si us sembla, deixem en aquest cas repositori estàndard perquè farem proves amb documents ficticis. Això vol dir que tots els lliuraments que fem aquesta tasca Turnitin aniran a parar a la base de dades de Turnitin. D'acord? Molt bé. Això en quant a el que lliuraran els alumnes en aquesta tasca. I ara hem de decidir amb què compararà Turnitin els treballs lliurats pels alumnes. Amb els treballs emmagatzemats dels estudiants, de tots els estudiants, de totes les institucions que hagin guardat a Turnitin el repositori estàndard, ho comprovarà. És a dir, podria trobar una similitud amb el treball d'un estudiant d'una altra universitat. Amb internet, totes les fonts d'internet, amb revistes, diaris i publicacions, revistes científiques, diaris, publicacions diverses, blogs, etc. Amb el dipòsit institucional, la UPF, posem que sí. És a dir, en aquest cas hem configurat que tingui que compari amb tot. I llavors, després tenen dues opcions per excloure la bibliografia i el material citat. És a dir, per a que no compti la bibliografia del treball com a similitud, perquè no la computi com a similar. I igualment amb el material citat. El material citat vol dir el que va entre cometes, les cites bibliogràfiques. Com detecta Turnitin què és una bibliografia o què és material citat? D'una forma bastant pedestre, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, detecta la bibliografia quan hi ha la paraula bibliografia o bibliògrafi o references o references en notes, això en anglès. En castellà o en català he fet proves diverses i detecta paraules com bibliografia o referències, però no notes, per exemple. Llavors, aquí podríem posar que exclogui la bibliografia i aquí que exclogui el material citat, si volem. Ho deixem en no. O també podeu triar que exclogui un nombre mínim de paraules. Per exemple, que si troba una similitud de 10 paraules en una font, doncs que l'exclogui. És poc significativa. De totes formes, això no patiu perquè aquests tres paràmetres, encara que no estiguin aquí configurats, es poden després aplicar individualment per cada estudiant. D'acord? Doncs això són els paràmetres principals.
Després hi ha altres paràmetres que són igual que la resta de tasques, la resta d'activitats del Moodle. Aquestes opcions del Grademark, ara no hi entrarem, també són de Turnitin, però no hi entrarem perquè no les configurarem, perquè Turnitin té una eina per posar comentaris als treballs, però no hi entrarem avui. I la resta són els paràmetres igual que la resta d'activitats de Moodle. Paràmetres comuns de Moodle, ocultar, restriccions d'accés, compressió, etc. D'acord. Això no ho toquem, ho deixem com està, llavors desem el canvi i tornem al curs. Ja tenim aquí creada l'activitat Turnitin. Bé, i ara els estudiants haurien de lliurar els arxius. Per fer una mica més fàcil, el que he fet és crear uns quants documents ficticis, tots plagiats, evidentment, i ara els lliurarem per veure quan triguen a fer-ho. Són molt curts i suposo que ho farà ràpidament. Però per veure ja informes de similitud ja creats automàticament, aniré a una altra aula que tinc amb exemples ja passats per el Turnitin. De moment ens sentiu bé? Se m'escolta bé? Sí, Marc? Gràcies. Molt bé. Llavors, l'estudiant vindrà aquí, entrarà a la prova de Turnitin i lliurarà l'arxiu. El professor també pot lliurar el nom de l'estudiant i és el que faré ara. Entro jo i això és el que veureu com a professors. Això és la safata d'entrada de trameses. Aquestes dues pestanyes no les farem servir perquè són pròpies del programa de Turnitin i nosaltres treballem amb la integració de Turnitin a Moodle. És a dir, això, oblideu-ho. Aquí teniu la part 1 que hem configurat, només una part, la data d'inici que hem configurat, la data de venciment i la de publicació. Es pot canviar des d'aquí també. Clicant al llapis es podria canviar. Com que no vull canviar-la, clico qualsevol altre lloc i serà com està. D'acord? Bé, i ara el professor, imagineu-vos que pel que sigui un alumne us envia un treball i no el pot entregar pel Moodle i us diu que l'entregueu vosaltres per ell. Doncs podeu venir aquí, vosaltres esteu com a alumnes i podeu lliurar el treball en nom de l'alumne. Com? Doncs, per exemple, Marc, si no t'importa, lliuro un treball, un document que tinc aquí, com si fossis tu. Li posem un títol, que si vaig agafar-lo d'aquí mateix, per exemple, agafarem aquest. Bé, i ara pujaré el fitxer que tinc preparat. I ja està. Cliquem a afegeix la tramesa. I ja està carregant-la a Turnitin. I ja està. Com veieu, és un text molt curt que he plagiat d'internet. El podem tancar. I ja està. Automàticament apareix a la columna de semblança que està pendent de fer l'informe. Això vol dir que hem d'esperar. I apareixen altres opcions. Per si volguéssim tornar a pujar a una altra versió, perquè si recordeu hem configurat que els estudiants puguin fer més una altra mesa si volen, fins a la data de venciment, també podria el professor ja descarregar-lo, actualitzar l'altra mesa, per si se n'ha fet una altra, o esborrar la tramesa, eliminar la tramesa. De moment ho deixem així i perquè veieu el resultat d'això d'aquí una estona, me'n vaig a una altra aula que tinc jo ja preparada i entro, per exemple, a qualsevol d'aquests dos exercicis, aquest, per exemple, on jo ja tinc lliuraments fets i amb l'informe de similitud ja generat. També són tots ficticis, aquí tenim tres trameses i com veieu, aquí l'informe de similitud ja s'ha generat perquè ja ens dona
el codi de color i el percentatge de similitud, i llavors podríem entrar a veure l'informe de similitud. Per exemple, entrem en aquest primer, ens col·loquem a sobre de la barra i cliquem. Llavors ja s'obre el que és la interfície en si de Turnitin. Molt bé. Aquí hi ha un text, en aquest cas està aprovant el de la bibliografia. Llavors, aquesta part és el que Turnitin ha trobat que coincideix amb una font que està a la seva base de dades. I per això la coloreix. Per veure-ho més clar, activem les capes. Venim aquí dalt i cliquem aquí, on posa capes. I ara estem veient l'informe de similitud, que és això d'aquí. Encara que ara no, avui no en parlarem, us comento de passada que també hi ha, dins de Turnitin, el QuickMark, que és un mòdul que permet posar comentaris directament en el text. Per exemple, aquí, si voleu posar un comentari, podríeu posar un QuickMark, que són notes predefinides, que ja venen amb el Turnitin, el que podeu definir vosaltres. Un moment, que està refrescant. Bé. Li podríeu triar entre alguna d'aquestes notes que ja venen predefinides amb Turnitin o crear-ne vosaltres. No hi entrarem en això ara. O directament posar un comentari a l'alumne, per exemple, aquí. I aquí afegir un comentari. Això els alumnes sempre ho veuran, és a dir, si poseu comentaris sempre ho veuran. El que no veuen ells, perquè hem triat que no ho vegin, això ho amaguem, el que no veuen ells és això, és l'informe de similitud. Llavors, què ens està dient aquí? Que aquest fragment l'ha trobat en aquesta font, que hi ha aquí. I si volem, cliquem aquí i veureu la font completa. La carrega aquí al frame de la dreta i ens ensenya la part de la font on coincideix, tirant més cap a dalt, el títol de la font i, si volem, un enllaç a l'original. En aquest cas és un arxiu HTML. Ja me l'està obrint, i aquí ens ensenya la font original. Bé. En aquest cas només hi ha una font. Podria haver-ne més d'una. Si pel que sigui considereu que voleu extraure alguna de les fonts, es pot fer des d'aquí sota. Ara ho farem amb algun altre document on hi hagi més d'una font. D'acord? Molt bé. Aquesta icona de l'embut permet... A veure... Molt bé. Permet excloure, el que us deia abans, excloure la bibliografia o un nombre, un percentatge mínim o paraules. Llavors, què ens diu en aquest cas, que per això l'he triat? Que si excloem la bibliografia, bueno, que l'opció de la bibliografia està activada. Llavors, més del 15% del text d'aquest treball està en la bibliografia, ens avisa. ¿Vale? Si jo desactivo excloure bibliografia, que li dic aplicar canvis, llavors també me la detectarà. Ho veieu aquí, no? Això és reversible, podeu excloure-la o tornar-la a incloure. I el mateix passa amb les cites, el que va entre cometes. Apliquem canvis.
Llavors, al treure les cites, com que tot el document l'he copiat directament d'una font, doncs, evidentment coincideix al 100%. Torno a posar la bibliografia i les cites, aplico els canvis, em dona l'avís i llavors ja no té en compte la bibliografia. D'acord? Molt bé. Si excloguéssim, també podríem excloure la font, venint aquí i dient-li excluir fuentes, llavors com que només hi ha una font, la marco, li dic excluir, i ja està. Llavors, com que no hi ha cap, no coincidiria res, perquè hem exclòs aquesta font, l'índex és 0, perquè està exclòs a la font. Però, bueno, en aquest cas estava clar que és un cas de plagi i no ho exclouríem. Molt bé. Què més? Des d'aquí, amb aquesta icona, bueno, perdoneu, per fer reversible això, per tornar a incloure una font que hem exclòs, venim aquí, fuentes excluïdes, i triem. En aquest cas, perquè serà la mateixa. Diem restaurar i torna a aparèixer el 96% que teníem abans. I el torna a marcar. Finalment, des d'aquí, podem descarregar. Descargar, a veure si em fa cas, ara. La vista actual, és a dir, us descarregaria un PDF amb el codi de colors marcat dels textos, un rebut digital com una espècie de comprovant del lliurament o l'arxiu tal qual es va lliurar per l'alumne. D'acord? I finalment, les dades de la informació sobre el lliurament. A Turnitin, cada lliurament té un número, un identificador d'entrega, per individualitzar-lo. Data de lliurament, del total de lliuraments, si hem posat alguna nota, comentaris, etc. Tanquem. I aquí dalt és on podríeu posar la nota. Doncs aquest senyor o senyora, com que ha copiat, doncs li posaríem un 0. Sí, estem segurs. O si fa una mica de llàstima, li poseu un 10. Sobre 100, un 1. Va quedant clar, més o menys? Sí? Això és el bàsic, eh? Bé, són les 12:32, ja us he explicat com funciona. Com que hem començat una mica més tard, si no aneu molt malament de temps, us ensenyo un altre exemple. Va bé? Sí? D'acord. Bé, tanco el Feedback Studio. Aquí no cal guardar res, eh? Si poseu un, que sé, un planot aquí, no cal guardar, no hi ha un botó per desar, només tancant ja es queda. Vale? Fixeu-vos que ja està aquí la nota, 25. Bé, anem a veure si ja ha generat l'informe. Exacte. Veus? El treball que hem lliurat fa uns 10 minuts, com que era molt breu, ja ha generat l'informe. Ja podem col·locar-nos a sobre i clicar. I veure l'informe de similitud. En aquest cas, com que ho vaig copiar també d'una font d'internet, d'un PDF, no recordo, trobo un 100% de similitud. A veure que va una mica lent això. Exacte. En aquest cas, d'una font d'internet. Si ho troben més d'una font, com veieu, tot desglossa. És possible fins i tot que trobeu algun treball d'algun estudiant que també estigui copiat de la mateixa font. I llavors també, si està a Turnitin, com per exemple aquest estudiant va lliurar un treball on se suposa que també copiava parts d'aquesta font. I com que també està a Turnitin, també surt.
Llavors, ja heu vist que ho fa ràpidament. Ja tornem al d'exemple i mirem, per exemple, un altre ja per acabar, perquè veieu un exemple d'un text en català. Veieu, en aquest cas, tot el treball està copiat, tot. Però hi ha parts del text que no ha detectat, perquè no estan a la seva base de dades. Això també us ho dic perquè sigueu conscients de que pot ser que hi hagi coses copiades que us sembli que estan copiades, però que Turnitin no les detecta. Segurament, si agafeu vosaltres i copieu una part del text i la poseu a Google, una frase, també la trobaríeu. Però com que no està a la base de dades de Turnitin, doncs no l'ha detectat. Llavors, en aquest cas, detecta un 30% d'aquestes tres fonts. Aquí també hi ha un treball d'un estudiant i aquí veuríem les fonts. I si pel que sigui volem excloure en una, doncs venim aquí a excloure fonts. I triem el treball de l'estudiant. Llavors l'excloem. Llavors baixaria el percentatge de similitud. Com us deia, des d'aquí es pot veure la font completa. Marca en color el paràgraf que s'ha copiat, o que coincideix, vaja. I clicant aquí ens mostra la font original, que en aquest cas era un PDF. Que me l'està obrint ara. Aquí el tenim, la font original. Doncs ja està, això és el funcionament bàsic de Turnitin. No sé si voleu fer alguna pregunta ara mateix. Marc? Bon dia, nois. Pepe, moltes gràcies per tot. Mira, jo tinc una pregunta de tipus institucional. No sé fins a quin punt la universitat té una sèrie de criteris respecte a què s'ha de suspendre o quins percentatges són ja directament suspesos o no sé si hi ha algun tipus de guia. Que jo sàpiga, no. Val, depèn de nosaltres, llavors. A veure, jo sé com funciona l'eina, més o menys, però clar, el criteri, no hi ha un criteri, okay, que jo sàpiga, un criteri fixe de percentatge o de a partir del qual s'ha de considerar que és un plagi o no, perquè també depèn molt de la disciplina, no? És a dir, no és igual un text de dret, on és bastant normal utilitzar, citar fonts literalment, que un treball de biologia o de bioenginyeria o de traducció jurídica, per exemple, que també és... O sigui, per exemple, els treballs de traducció especialitzada, lo normal és que coincideixin bastant. És a dir, si carregues una traducció als estudiants, és bastant normal que fins i tot trobin moltes similituds entre ells, perquè hi ha formes de traduir que són molt estrictes, és a dir, no sé com dir, estan molt normalitzades. Llavors, en aquest sentit, crec que seria molt difícil establir un criteri fixe. Però t'ho dic des de la meva experiència. No, té tot el sentit, sí, està clar. Jo no tinc notícia de que hi hagi un umbral, per dir-ho d'una manera. De fet, a veure, indicativa, a veure un moment, jo us he copiat aquí perquè teniu una idea bàsica. Perdona un segon. Ah, vale, sí. Com entre els meus companys, una cosa molt habitual també és que els estudiants escriuen el text de la pregunta, si els fas una pregunta, al principi del treball. Llavors detecta que tots s'han copiat entre ells. Però un percentatge molt baix, tampoc és tant. Perquè us feu una idea de què considera Turnitin, plagi o no,
aplica un codi de color. Llavors és una mica com un semàfor, és a dir, el 0 és un blau, fins a un 6% verd, fins a un 43% groc, 58% taronja i 80% vermell. Però això és molt subjectiu, depèn molt, ja et dic, de les disciplines, de les assignatures, de les matèries, és a dir, depèn del treball fins i tot. És a dir, hi ha treballs que s'han de fer... Una traducció, per exemple, jurada o jurídica o especialitzada o en mecànica, per exemple, és normal que s'assemblin molt els treballs entre ells. És molt normal. És a dir, això li posa més difícil al professor, perquè igual realment s'ho han copiat. S'han posat d'acord per fer-la i han canviat algunes paraules. Però encara que no es posin d'acord, també s'ha d'assemblar molt, per exemple. Mentre que un treball de bioenginyeria, per exemple, diuen que la ciència és un percentatge d'un... A partir d'un 5 ja és més sospitós. No t'he respost la pregunta perquè és molt difícil, la veritat. No, no, però ja ho capto. Sí, sí. Que jo sàpiga, no. Però això ho hauria de preguntar millor més als departaments. Als departaments i tots els professors que utilitzen el Turnitin. Perquè no tothom l'utilitza. Sí? Molt bé, perfecte. Gràcies. Gràcies a tu per l'atenció i... Si us sembla, deixem aquí la sessió. Si teniu qualsevol dubte, estem a la vostra disposició. A la factoria, per telèfon, en persona o per cau, com vulgueu. D'acord? Gràcies.